L'Ajuntament de Berga ha signat aquest matí un conveni anual de col·laboració amb el Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya i la Unió de Botiguers i Comerciants de Berga per a la consolidació del centre comercial a cel obert de la ciutat. El conveni potencia especialment la cooperació entre les petites i mitjanes empreses comercials i de serveis que contribueixen a la necessària renovació de l'activitat comercial. També impulsa la renovació i la innovació en el sector i vehicula la col·laboració amb altres administracions per a la dinamització dels centres comercials urbans a cel obert. L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, el director del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya, Josep Maria Requesens, i el vocal de la Unió de Botiguers i Comerciants de Berga, Jaume Sistac. Han signat el conveni que ha de permetre consolidar o fins i tot crear sinergies comercials urbanes que siguin capaces de donar respostes professionals a les necessitats actuals dels consumidors i convertir l'equipament comercial col·lectiu urbà en l'element motor de la revitalització comercial i urbanística del seu entorn.